Ja se sap que antigament l'edifici de l'Institut d'Estudis Ilerdencs va ser un hospital. És per això que el Col·legi d'Infermeres i Infermers ha trobat ideal portar-hi l'exposició Infermeres en la memòria, la força invisible d'una professió. És una exposició itinerant per tota Catalunya que repassa la història de les infermeres des del principi del segle XIV, recordant fets històrics com les primeres escoles a Catalunya l'any 1917, l'obligatorietat de la col·legiació al 1933 o la creació de la diplomatura universitària l'any 1977. Sabem que era l'antic hospital de la ciutat de Lleida i vam trobar que era molt adient. I a més, al director i a la gent de l'IE els va agradar la idea. Una exposició que requereix de lectura, de veure-la de manera pausada, no? I que expliqui molt bé els orígens de la professió infermera, les etapes per les quals ha passat, no? fins a la incorporació de les infermeres als estudis universitaris, no? Que és on ens trobem avui, que orgullosament diem que les infermeres a Catalunya poden adquirir el màxim de grau acadèmic i que és, per tant, el model de millor formació o formació més excel·lent a nivell mundial, no? L'exposició arriba a la ciutat coincidint amb els actes de commemoració del centenari del Col·legi Oficial d'Infermeres i Infermers de Lleida. En realitat celebrem els 100 anys, però són més de 150 en els quals l'entitat i aquests professionals de la cura han estat representats per diferents persones. Dintre d'aquest context d'aquest centenari tenim la sort de disposar a la ciutat de Lleida d'aquesta exposició. Aquesta exposició és una exposició itinerant per tot Catalunya, però coincidint amb aquests actes del centenari tenim el plaer de poder-ne disposar i gaudir aquí a Lleida. Fa un recull de tot el context i l'evolució històrica de la professió infermera i tenim uns panells propis que expliquen el propi centenari i que expliquen l'evolució a les contrades lleidatanes, que fan que sigui una exposició molt personalitzada i que posa en relleu la gran feina d'aquestes professionals envers de la cura de la societat a la que atenen. L'exposició adopta un discurs propi a cada localitat on s'instal·la. En el cas de Lleida fa un repàs dels 100 anys del col·legi i altres curiositats com les Filles de la Caritat, que van venir des de França a finals del segle XVIII i van aportar coneixement a l'infermeria lleidatana. Van venir dos monges de França, se van instal·lar a un hospital, que és aquest, que és l'antic hospital de Santa Maria, i van aportar allò d'unes cures d'excel·lència que havien après a França. A més, van ser referents en la formació en noves infermeres a la resta d'Espanya. La mostra es podrà veure fins al proper 18 de febrer i ha estat coorganitzada per diferents entitats i organismes amb l'objectiu de donar visibilitat a una professió que no sempre ha estat ben reconeguda. Lo que queremos expresar en la exposición es darle visibilidad a la profesión con un contenido histórico para que la gente se dé cuenta que hemos estado pensant las dificultades de la gente, como dicen los testimonios que se ponen en la exposición, desde siempre. Ya el cuidar es parte de la evolución humana y hoy se sabe que un fémur roto y reparado no pudo ser si alguien no cuidaba. Cuidamos desde la prehistoria y está ya perfectamente evidenciado. He cregut convenient introduir panells que fan referència a l'educació infermera a Lleida des de 1920. És una escola reconvertida ara en facultat d'infermeria i fisioteràpia. I també hi ha una altra escola de curta durada, més breu, que era l'escola d'ATS de la Residència General Moscardó, avui Hospital Arnau de Vilanova.